L'Associació de Judo de l'Alt Empordà ha organitzat un festival d'arts marcials per col·laborar amb la Marató de TV3. S'ha celebrat al Poliesportiu de Figueres i s'hi han fet diferents tallers oberts als habituals practicants d'aquests esports, però també al públic en general. S'hi han inscrit unes 350 persones que han aportat 10 euros cadascuna i han rebut una samarreta. Bé, doncs el que estem fent aquí és col·laborant amb la jornada de la Marató de TV3. L'Associació de Judo de l'Alt Empordà creu que és una bona diada per poder, dintre de les nostres activitats, el nostre esport, en aquest món dels arts marcials, des del judo, aikido, kung fu, totes les arts marcials que no solament es practiquen a Figueres, sinó a tota la comarca i fins i tot centres que han vingut amb professors, com ara el GEC de Girona, gent d'Olot, han pogut fer unes demostracions, la gent molt solidària s'ha apuntat amb més de 350 persones d'inscripcions que han col·laborat amb 10 euros i tots aquests diners aniran per la recaptació de la Marató de TV3. Nosaltres ja, aquesta és la dotzena participació que fem, en totes hem estat presents, fins i tot abans que s'organitzés la Marató de TV3, l'Associació de Judo de l'Empordà ja va col·laborar amb una jornada solidària per recaptar fons per als Special Olympics 2000 i a partir d'aquí, quan se'ns va brindar l'oportunitat dintre dels nostres coneixements, les nostres aficions, que és les arts marcials, no vam dubtar en organitzar una trobada d'arts marcials per col·laborar amb aquesta jornada de la Marató. Per complementar aquesta jornada esportiva i benèfica també hi ha hagut inflables per als més petits.